No sé si tira una de més petita que hi ha. A sota d'ella. A sota, però quina? Com una que fa pla. Però de la dreta o de l'esquerra? Ah, a l'esquerra i dreta n'hi ha una de més petites. A l'esquerra n'hi ha una, dos, una sobreposada sobre l'altra. Sí. A la de sobre el mig. Vale. A l'esquerra han anat, no? Sí, però l'ha mogut, la pedra. Però la pedra aquella sembla que s'hauria d'haver... mogut allà, però...